Sí, ara mateix en tenim prop de 200 vacunes que s'estan provant. Només han arribat a fase humana una part petita d'aquestes 200 vacunes i les que estan en fase 2 o 3 són les que ara per ara són més prometedores. Hem de tindre en compte una cosa, no? Que és només un 20% de les vacunes que arriben a assajos clínics, és a dir, en fase humana, acaben sent vacunes. La resta es va perdent per al camí. Els assajos precisament estan per això, per demostrar que tenen capacitat, per un costat, eficàcia i per un altre costat, seguretat. Llavors, hi ha diferents fases, la 1, la 2, la 3. La 1 és seguretat, bàsicament, encara que també es prova una mica d'eficàcia. La 2 és, bàsicament, eficàcia concreta en sector de població i la 3 és expansió per veure aquesta eficàcia. Què tenim? Tenim una decena, aproximadament. Si en tenim 10, podem pensar que durant l'any 2021 tindrem 2, 3 vacunes. Hi ha diferents models de producció d'aquestes vacunes, o diferents plataformes, el que en diem plataformes. Per primer cop hi ha aquestes que es denominen mRNA, que són unes vacunes genètiques que introdueixen no el virus inactivat com es feia fins ara, sinó que introdueixen és una plataforma que replica la proteïna del virus, no el virus, un cop està dins del cos, perquè es generin anticossos. Avantatges: són més fàcils de produir. Inconvenients: són més difícils de treure i, per tant, els assajos són més llargs, perquè mai s'han tret vacunes d'aquestes característiques. Llavors, el que diem és calma, sí en tindrem vacunes, perquè mai havíem tingut tanta capacitat posada a la recerca i al desenvolupament, però també hem de dir que les vacunes no estaran disponibles per tothom el primer any. S'han posat, per fer un símil, molts cavalls amb la mateixa cursa, que és la garantia de que tots estan corrent. Això treu seguretat, treu eficàcia, no si es fan els passos com s'han de fer. Una altra cosa és que sí que s'estan escurçant processos i sobretot s'estan posant processos que anaven en cascada que s'estan fent abans. Per exemple, hem sentit parlar de l'operació Speedboat o velocitat de la llum dels Estats Units. En què consisteix aquesta operació? Totes les vacunes, per fer-les, han de construir plantes de producció. O sigui, no serveixen unes plantes de producció d'unes vacunes per unes altres vacunes. Per fer una vacuna s'ha de crear la seva planta de producció, una fàbrica, per dir-ho entre cometes. Algunes perquè han de mantenir el virus activat, és a dir, han de tenir des de ratpenats, ratons, el que sigui, i aquestes condicions de bioseguretat ja no serveixen per fer altre tipus de vacunes, perquè ja tens un altre virus circulant, en fi, tota una sèrie de coses. Què s'està fent? S'ha invertit ingents quantitats de diners per fer les plataformes abans de que les vacunes estiguin regulades. Això no es feia mai. Ara el que han fet els estats és dir no, jo també en el moment en què tinguem les vacunes les vull produir. I què han fet? Han posat a funcionar i a crear aquestes plataformes de producció i això és el que ha fet, per exemple, als Estats Units. S'ha dit, no us preocupeu per la producció, nosaltres creem plantes de producció als Estats Units preparades que estan escalfant motors perquè quan una ja estigui es pugui posar. Quan es produirà? Això també s'està escurçant. AstraZeneca, per exemple, ja va anunciar, i no només AstraZeneca, altres components ja van anunciar que donat que aquestes plantes de producció ja s'estan creant, amb el mateix moment que hi hagi evidència de que aquestes vacunes tenen una eficàcia i una seguretat, començarien a produir, encara que no estiguessin llicenciades. És a dir, s'estan produint vacunes que encara no sabem si sortiran i seran efectives. Tot això són diners a risc. Estem veient com els estats estan posant molts diners, que són diners avançats per garantir a canvi, o per tenir a canvi, dosis de les possibles vacunes que puguin sortir. Inversió totalment a risc. Pot ser que estiguis invertint en un producte que mai sortirà. Això és així. Eficàcia i seguretat. Els mecanismes reguladors també estan escurçant el temps que estan demanant per tenir els elements bàsics per considerar segura i eficaç una vacuna. Sobre la seguretat no pot haver-hi cap dubte. És a dir, una vacuna no segura el que faria seria tot l'efecte contrari al que volem amb aquesta epidèmia. Els mecanismes reguladors ho tenen clar i no podran regular cap vacuna que no tingui tot el dossier de seguretat ben documentat. En el tema de l'efectivitat, això sí que serà més variable. És a dir, en teoria, l'Organització Mundial de la Salut recomana que les vacunes tinguin un grau d'eficàcia que estigui al voltant del 60-70%.
Però és evident que estem parlant d'una epidèmia global i d'una necessitat urgent i, per tant, el que s'està dient és que vacunes que ara podrien tenir una efectivitat del 40-50%, com a mínim aquestes primeres vacunes, sí que podrien sortir, sí que es podrien regular. I hi ha dos tipus de regulació. Una regulació total requereix un cert temps per analitzar tots els efectes en temps. És a dir, no només en el moment que s'ha acabat la fase 3, sinó que, a més, a partir dels 3 mesos, a partir dels 6 mesos, i per tant es regula a partir d'aquí. Però dos països ja han anunciat que regularan en funció d'emergència. Què vol dir regular en funció de l'emergència? Que no esperes més temps, que consideres que la vacuna és prou segura i eficaç i, per tant, defineixes una població diana sobre la qual pots aplicar una sèrie de dosis que ja estiguin disponibles amb caràcter d'emergència. Això t'ho regulen per un temps determinat i, per exemple, serviria perquè aquests dos països que ja han dit que ho farien, no sabem què farà la Unió Europea, que són Estats Units i Gran Bretanya, puguin, per exemple, dir que per qüestions d'urgència i de salut pública volen vacunar a tot el seu personal sanitari. Buscarien una llicència que escurça el procés de regulació només per aquest col·lectiu. Tot això farà que d'alguna manera, està fent que d'alguna manera, el que feia que una vacuna normalment trigués una dècada en produir-se, tots aquests processos l'estan escurçant moltíssim fins a pensar que potser sí podríem tenir als 18 mesos, als 12-18 mesos, una vacuna. El primer que hem de pensar és que la producció d'aquestes vacunes és molt complicada. Ja ho hem dit, que necessiten fàbriques pròpies, és a dir, que s'ha de crear plataformes pròpies per fabricar cadascuna d'aquestes vacunes i que, per tant, s'està invertint en mecanismes que potser queden com fàbriques sense ser utilitzades perquè les seves vacunes corresponents no han sortit. Llavors, el següent pas és la producció. I la producció el que ens diu és al món es poden produir en aquests moments uns 2.000 milions de dosis anuals de la vacuna de Covid, si no volem treure tota la cadena de producció de tot l'altre. Però uns 2.000 milions es calcula. Poder, amb totes les inversions que s'estan fent, potser s'arriba el primer any a 2.500. Hi ha alguns somniadors que diuen 3.000 milions. Vale. En tot cas, primer hem de saber quantes dosis requereix cadascuna d'aquestes vacunes. Hi ha vacunes que estan en fase 3 que ja sabem que és la segona dosis la que comença a funcionar. Llavors has de multiplicar per 2 el número de dosis que has de produir. Esperem que alguna d'aquestes vacunes sigui d'una dosi i, per tant, que es pugui produir amb la seva màxima capacitat. Oxford, per exemple, AstraZeneca va prometre 1.000 milions de vacunes en un any. Aquests 1.000 milions, per primer cop també a la història, estan venuts abans de ser produïts i abans de que la vacuna existeixi. S'han venut 300 milions a la Unió Europea, 300 milions a la plataforma COVAX, 300 milions a Estats Units i 50 milions, em sembla que són, per Gran Bretanya. Bé, tenen tota la producció venuda. Ara comença la distribució. La distribució no vol dir que si tenen la vacuna al gener tindrem 1.000 milions de vacunes al gener. Els 1.000 milions seran del gener al desembre. És a dir, tindrem 90 milions al gener, 90 milions al febrer, 90 milions. Què és intel·ligent? La vacuna és una eina de protecció col·lectiva, tant o més que de protecció individual. Pensem que les vacunes que sortiran, pensem que amb un grau d'eficàcia prou interessant sigui un 50%. Tu i jo ens la posem. Un dels dos no està protegit. Això és el que ens diu els números. Un dels dos no està protegit. Tot i que pensem que sí, perquè ens han posat una vacuna. I llavors tu dius, vale, tenim a tota la població aquí al país protegida, al 50%. Però, en canvi, al Marroc no ha arribat cap vacuna. Hem de tancar la frontera. A Latinoamèrica tampoc ha arribat cap vacuna. Hem de tancar les fronteres i els vols. Llavors, què és l'interessant de tot això? És crear una distribució equitativa que tingui criteris clars de com aturar, per un costat, la pandèmia i, per un altre costat, recuperar l'estabilitat econòmica, social i laboral arreu del món. És més interessant vacunar un 20% de la població aquí i un 20% de la població al Marroc que no vacunar el 100% aquí i no vacunar cap persona al Marroc. Llavors, enfront d'això, hi ha hagut una cursa nacional per veure quin país pot garantir a la seva població que els vacunarà tots. I aquí, enfront d'això, hi ha una proposta, bàsicament internacional, que és la plataforma COVAX, que el que proposa, en funció del marc de distribució de la OMS, és pensem
entre un 20 i un 30% de la població mundial. I agafem criteris en funció de percentatge de població per un costat, en funció de pic d'epidèmia per un altre costat, perquè tu el que vols és controlar que hi hagi menys contagis. També en punt tu comencis a vacunar aquí, el que et faràs aniran baixant l'índex de contagis. Molt bé, això si ho aconseguim globalment, podrem obrir molt abans i restablir les connexions, el trànsit, el comerç, l'economia, en fi, tot això. No? Un 20% seria, diguem-ne, per població, una part seria per pic de l'epidèmia i una altra part seria per sectors de risc, sempre guardant una reserva internacional per emergències. És a dir, en el mateix moment que es produeixi un brot que sigui prou important, hi haurien vacunes disponibles per anar directament a aquesta zona. Això xoca de front amb els interessos dels estats que estan intentant, com ara Estats Units, com ara Comunitat Europea, com ara Gran Bretanya, com ara altres països, amb el meu públic primer i la resta ja veurem. COVAX què ha dit? Creem un mecanisme que comparteixi les dues coses. Que tu tinguis un 20% assegurat per COVAX, si a més pots produir una part més, la produeixes per la teva població, però també financies aquells països que no tenen capacitat per fer acords individualment. Hi ha una competència ferotge. Ara mateix, per exemple, els Estats Units té garantits acords per 800 milions de dosis amb diferents laboratoris. No vol dir que els 800 surtin, vol dir amb els acords que ha fet. I té aparaulats uns altres 1.600 milions. El global mundial ja aparaulat o prepagat és de 4.000 milions. El que vol dir és tota la producció mundial durant 2 anys. Vol dir que ens quedaríem o es quedarien els països fora. Per això s'està treballant en una plataforma internacional que pressioni per dir no. Això ho hem de distribuir d'una manera que a nivell de salut pública i a nivell equitativa funcioni a nivell global. Perquè aquesta epidèmia no s'atura en un país, s'atura en tots.